La Junta ha sigut curta però intensa. Amb això vull dir que ens espera un final de legislatura, o sigui, esta part de l'Equador va estar calenteta. L'altra estava a templar, però esta va estar calenteta perquè la veritat és que uno sempre pensa que això té un límit, no? Lo del Partit Popular, vull dir, l'exercici del poder abusiu i legítim que fa en aquestes Corts, però no té límits. O sigui, l'abús no té límits, la desproporció no té límits i la falta de legitimitat tampoc té límits. Per tant, crec que encara haurem de veure moltes coses en esta legislatura, malauradament per als ciutadans i ciutadanes del País Valencià i malauradament per a la democràcia en aquest país. A partir d'ahir, avui el que s'ha fet és la tramitació ordinària de documents, aprovar el calendari parlamentari, dissortadament, avui sí que ja es poden celebrar comissions parlamentaris abans del debat de política general. És a dir, fa una setmana el síndic del grup popular, el senyor Costa, va dir que no se podien convocar comissions abans del debat de política general perquè el període s'iniciava en aquest debat. I els altres grups vam dir que ens pareixia una interpretació molt aixina del reglament, però que, com no podia ser d'una altra manera, acataríem les decisions del grup majoritari que se traslladen automàticament a la mesa. Avui ens trobem un calendari parlamentari en el que sí se pot reunir una comissió, la Comissió de Coordinació, Organització i Règim de les Institucions de la Generalitat, amb la qual imagineu-vos la que s'ha liat, perquè el PSOE ha muntat en còlera, perquè la Comissió de l'Estatut del Càrrec Públic no se convocava fins al 6 d'octubre perquè tenia que ser després del debat de política general i ens van fer la de Barrio Sésamo. 6 és després, tot el que més és abans. Y entonces, vale, muy bien, pero ahora el 17 va y ni Barrio Sésamo ya funciona. Veo que el 17 de setembre és posterior al 29 de setembre i ja m'hauran trastocat fins al Barrio Sésamo. I per què la convoquen? Vosaltres direu, i per què l'hauran convocat? Quina urgència tindrà? Bueno, pues per pronunciar-se la comissió sobre la necessitat de que María Teresa Fernández de la Vega, vicepresidenta del govern d'Espanya, comparega per a explicar les declaracions que va fer aquest estiu referent a unes actuacions de fiscal general. I ja l'urgència, imagineu-vos, no és que ve una pedregada, una emergència, algo, no, aquesta és l'urgència. Per tant, el que per almenys nosaltres des del grup parlamentari Compromís li hem traslladat al grup parlamentari Popular, per cert ja no ens podem dir grup parlamentari Compromís, a partir d'ara hem de dir tot el nom sencer, perquè és consigna del Partit Popular també, i si no, no ens tramitaran els escrits. Quan va ser a més una petició dels propis membres i serveis de la cambra i membres de la mesa en això informal, li dirà, escolta, no vos podem posar grup parlamentari Compromís i acabem abans, i que no s'ha de dir tota aquesta retafila, i vam dir, bueno, doncs no n'hi ha problema, a partir d'ara posarem grup parlamentari Compromís. Ara va i resulta que hem de posar el nom complet i de Todos los Santos. Doncs bé, posarem el nom complet i de Todos los Santos. I entonces, mira, i farem això, i posarem i de Todos los Santos, perquè per almenys ens riurem, el que ens queda de legislatura. I aleshores, si no, no ens tramitaran les iniciatives, correcte? Muy bien. Bé, doncs, com deia, que m'he perdut en el tema del nom, el grup parlamentari Compromís el que hem dit és que, en fi, nosaltres primer vam defensar en el calendari del debat del calendari que s'avançara fins i tot la celebració del ple de política general, però que en tot cas tampoc s'anava a complir reglamentàriament la convocatòria de reunions de comissions, perquè vosaltres sabeu que s'ha de reunir com a mínim una vegada al mes cada comissió. En setembre ja no complíem, però el síndic del grup popular va dir que no se podia convocar abans del debat de política general. Bé, encara aixina, aquesta comissió se pot convocar, la de l'Estatut del Càrrec Públic no. Entonces, el que jo li he dit al senyor Malvenda, que és el que estava avui en la comissió, en representació del grup parlamentari popular, és que per almenys no ens facin combregar en rodes de molí, que no ens prenguen d'imbècils. Sí, he dit imbècils en la Junta, ja sé que no se deu dir, però ho he dit. I els he dit que no anem a tragar-nos les seues argumentacions, vull dir que, bé, que facin el que els dona la gana, però que no ens prenguen de bobos. Que la setmana passada van dir una cosa i esta setmana, com n'hi ha consigna política de clavar-li el dit en l'ull al govern central, bueno, que aquesta consigna està sempre, però esta setmana és en la vicepresidenta, doncs s'ha de presentar això, i que ja està bé. I que el que estan fent, sobretot en el tema del Senat, que és molt greu, té un nom i està en el Codi Penal. Té diversos noms, i tots ells estan en el Codi Penal.
perquè el que s'està és alterant la composició del Senat. I això és un atac frontal a la sobirania popular i a les regles de joc democràtic. I com dic, tot el que s'està fent té nom i està en el Codi Penal, sobretot en el tema de la senadora. L'altre són abusos de poder, és una manera d'exercir la majoria absoluta de manera il·legítima, però en concret en el tema del Senat el que estan fent té un nom i està en el Codi Penal. I ahir s'ha acabat la reunió, imagineu-vos lo intensa que ha sigut, i jo he preguntat sobre uns recursos que, com no tenim a ningú a la mesa, sempre tenim que confiar en la bona voluntat d'algú que ens diu les coses que passen a la mesa. Se'ns han rebutjat 2 recursos, un per estar fora de plaç i l'altre no sabem per què. Quan he preguntat sobre aquests recursos, perquè normalment sempre se debaten en la Junta, el que la presidenta m'ha dit és que no s'han tramitat, en el qual ja es veu que això és la nova modalitat. Els recursos no s'estimen ni se desestimen, sinó directament no els tramiten. Quan he preguntat per què havien dictaminat que el recurs estava fora de plaç i s'havia presentat en els 5 dies reglamentaris, m'han dit que no se debaten els temes de la mesa. Hi ha una indefensió total, perquè els recursos no se tramiten, però te diuen que està fora de plaç, però no te diuen en quin article està que aquest recurs està fora de plaç. En el 60 i no sé què, dic ja, i el 89.2, el problema ve perquè a nosaltres se'ns rebutja una cosa el 30 de juny. 5 dies és 7 de setembre. Per què? Perquè els períodes, segons l'article 89.2 del reglament, on no n'hi ha sessions ordinàries, no computen per a plaç. I si presentes alguna cosa en aquest període, te diuen que ens hagueren dit que s'havia d'haver adreçat a la Diputació Permanent, però que no és competent per això i ens l'hagueren rebutjat per una altra qüestió. Perquè la competent és la mesa de les Corts, però quan no n'hi ha període de sessions ordinàries els escrits no se dirigeixen a la mesa, sinó a la mesa de la Diputació Permanent, que és la mateixa, però té igual. Això també ens ho van fer, és de veres, és que l'estiu passat ens ho van fer això, no ens van tramitar un document perquè no posava a la mesa de la Diputació Permanent, sinó perquè posava a la mesa de les Corts. Llavors, clar, això ja és, en fi, dibolibut. Un no sap mai per on és el sol, ni per on es pon. Fora de plaç, si compteu de setembre, no compteu el cap de setmana, 5 dies del 30 de juny és 7 de setembre, que és quan està presentat. Però, com d'això no se pot parlar, doncs tampoc ho sabem. Així és que les arbitrarietats, com dic, els abusos i la manera de conduir aquesta cambra d'una forma absolutament il·legítima fa que el nostre grup parlamentari, a partir d'ara, llisca menys el reglament de les Corts i es comença a llegir més el Codi Penal. Y ahí, a buen entendedor, pocas palabras bastan. Moltíssimes gràcies. ¿Alguna pregunta? Sí? Que el nostre grup deixarà de llegir a partir d'ara el reglament, perquè té igual, perquè cada vegada s'interpreta d'una manera per el grup parlamentari popular. Al final el reglament ja l'hem entès. El reglament de les Corts és així funciona el que li convé al Partit Popular. Ojo, és més, així funciona el que decideix la direcció del Partit Popular, que no sé sempre si és el que li convé al Partit Popular, sincerament. Però de moment és el que decideix la direcció, cada setmana, perquè si canvien d'opinió el reglament també canvia. Per tant, anem a deixar els esforços inútils que condueixen a la melancolia, anem a deixar de llegir el reglament perquè tota la interpretació sempre la farà el senyor Maluenda o el senyor Costa i anem a començar a llegir el Codi Penal, que no l'interpreten ni el senyor Maluenda ni el senyor Costa. I això és el que vol dir de moment, exactament el que estic dient.